Bona nit. La marca Unnim desapareixerà properament. Així ho han anunciat els responsables del BBVA. La mesura podria fer-se efectiva aquest mes de maig, un cop el govern autoritzi la fusió de les dues entitats. Com sempre, a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. La transformació del carrer Provença en un bulevard consta de tres fases. La primera va començar fa dos mesos, la segona s'iniciarà a finals d'any i la tercera està previst que s'acabi el 2015. Unes 200 persones s'han reunit aquest 1 de maig a la plaça Catalunya per reclamar un repartiment del treball igualitari. La manifestació l'ha convocat Vallès Anticapitalista i s'hi han sumat altres organitzacions. S'han donat a conèixer els premis a la innovació de Secfo, el clúster del sud d'Europa de fotònica i òptica nascut a Terrassa. El projecte guanyador permet regular la il·luminació des del telèfon mòbil. El BBVA ha decidit eliminar la marca Unnim. L'entitat unificarà així tota la seva xarxa d'oficines. D'aquesta forma es posarà punt i final al logotip i al nom creat per la fusió de les caixes de Terrassa, Sabadell i Manlleu. Quan el Ministeri d'Economia i Competitivitat autoritzi la fusió, desapareixerà la marca Unnim. No hi ha una data fixada, però podria ser durant aquest mateix mes. La decisió està presa i ho ha confirmat el BBVA. D'aquesta manera, l'entitat bancària unificarà tota la xarxa a Catalunya i Espanya i superarà sota el mateix nom per tenir major potència. Diuen que s'ha estudiat la qüestió i que la marca BBVA està ben vista, mentre que Unnim no ha tingut temps de consolidar-se. Per aquests motius s'ha optat, afirmen, per anomenar-se BBVA a tot arreu. 2.200 treballadors i treballadores d'Unnim hauran de fer formació específica entre el 6 i el 24 de maig. A més, l'entitat financera iniciarà probablement aquest maig també el tancament de 300 oficines per complir amb els requisits imposats per la Unió Europea després de l'absorció de les caixes catalanes, un procés que finalitzarà el juny de 2014. Començarà amb el tancament de 125 oficines, 98 d'Unnim i 27 del BBVA. En concret, en una primera fase, es tancaran 91 sucursals a Catalunya, 64 d'Unnim i 27 del BBVA. La resta, 34 oficines d'Unnim, estan repartides per l'Estat. La fusió ha afectat 1.200 empleats de les antigues caixes catalanes. UGT ha valorat que s'hagin pactat les sortides amb baixes incentivades, excedències, prejubilacions i recol·locacions al grup BBVA. Més coses. Les obres al carrer Provença s'allargaran 3 anys. La intenció és que puguin acabar-se a mitjans de 2015. El projecte municipal convertirà aquest vial en un bulevard. Avui l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha visitat els treballs que es fan en aquesta zona. Tres fases, tres anys. És el calendari que ha hagut d'adoptar el projecte de transformació del carrer Provença en un bulevard. L'Ajuntament manté el compromís de tirar endavant aquesta iniciativa que va sorgir dels pressupostos participatius, però la dilata en el temps. L'objectiu és que les obres estiguin acabades a mitjans de 2015. Els treballs van començar fa dos mesos amb una primera fase entre el carrer Ample i la Rambla Francesc Macià. La segona començarà a finals d'any i durarà durant el 2014 entre l'Avinguda Béjar i Francesc Macià. La tercera i darrera urbanitzarà el tram que va del carrer Ample a Poetessa Caparà. En conjunt, una superfície de 14.000 metres quadrats que travessa el barri de Sant Pere Nord en sentit sud. I el que es tracta bàsicament doncs, és revitalitzar aquesta zona, revitalitzar aquest eix comercial principal del barri, unir-lo molt millor amb el que és la resta de la ciutat, millorar doncs, substancialment el que és el paisatge urbà i, en definitiva, doncs, convertir-lo en un bulevard, en un gran carrer major del barri, doncs, que això serveixi també per dinamitzar el comerç i l'activitat econòmica de la zona. L'actuació inclou voreres amples dotades d'arbrat, nou mobiliari urbà i xarxes de serveis. El projecte inclou també la reorganització del trànsit, eliminant un carril de circulació, reduint la velocitat i modificant el recorregut de la línia 6 dels autobusos urbans. Garantir també que hi hagin aparcaments, perquè pensem que és un barri amb molta activitat, molts veïns i dents, precisament, i llavors doncs, que hi hagi doncs, una conducció més segura i, evidentment, doncs, el transport públic garantir que segueixi passant pel barri. Les obres d'urbanització del carrer Provença s'han consensuat amb els veïns del barri que es mostren satisfets del projecte. A ver, con los vecinos hemos estado muy encima, a ver, que sea una cosa, pero se puede decir casi perfecta lo que hemos estado, porque hemos querido un trabajo en condiciones.
como siempre somos bastante críticos en la obra, nosotros en este barrio, cada obra que se hace, estamos muy encima. I aquí pues, no queremos ser menos, queremos estar igual. En conjunt, les tres fases de treballs al carrer Provença tenen un cost de més de 2 milions d'euros. I parlem ara de Cal Santiago, un edifici del segle XVIII, ubicat a l'antic poble de Sant Pere, que serà enderrocat. La mesura ha generat certa polèmica entre els veïns. L'Ajuntament de Terrassa ha explicat, però, que part de l'immoble es conservarà al Museu de Terrassa. Terrassa preservarà l'arc d'entrada i la porta de fusta de l'últim vestigi rural del segle XVIII de l'antic poble de Sant Pere. Els veïns havien reclamat la conservació de la façana de Cal Santiago, al número 35 del carrer Major de Sant Pere, davant la intenció dels propietaris d'enderrocar l'immoble. Ara l'Ajuntament ha entregat la llicència d'obres amb la condició de conservar l'arc d'entrada i la porta, junt amb d'altres elements menors. Tot i això, els veïns senten que perden un dels últims elements històrics del barri. La casa no està en el catàleg, no està catalogada, sí que està inventariada, però en l'inventari són aquests elements els que estan, diguéssim, que tenen un interès especial, són l'arcada i la porta només, no era tota la façana ja té, a més té pedaços i tenia altres intervencions, i el que sí que hem preservat és els elements que realment tenen un interès històric. Mantenir tota la façana no ho podíem obligar als propietaris que la mantinguessin i intentar, doncs, amb la voluntat que en un futur la puguem tornar a recuperar pel barri. Nosaltres seguim pensant que és una pena que es perdi a la façana i que encara que llavors la puguem tenir en un altre lloc que ens permeti recordar aquests orígens, hem perdut realment l'emplaçament original. Que serveixi per reflexió de si realment a Terrassa li interessa o no li interessa mantenir aquest origen rural de l'antic poble de Sant Pere i de la resta de la ciutat, o només mantenir la Seu de Gara, mantenir el modernisme com icones de la nostra ciutat. Els elements d'interès seran conservats al Museu de Terrassa i podrien tornar a l'antic poble de Sant Pere en futures intervencions. El fet que la casa estigués inventariada però no catalogada ha causat confusió sobre la conservació de tota la façana de l'immoble. El poble de Sant Pere manté la pancarta al portal de Cal Santiago en un intent de preservar també la memòria del barri. I l'Ajuntament de Terrassa farà millores als jardinets d'Ibèria i d'Itàlia. Unes zones verdes ubicades a Can Parellada. Els dos espais gaudirà d'un nou aspecte abans de l'estiu. Abans de l'estiu, els jardinets d'Ibèria i d'Itàlia al barri de Can Parellada gaudiran d'un nou aspecte. L'Ajuntament hi farà obres de millora durant el proper mes i mig per donar resposta a una demanda veïnal. Els treballs a totes dues zones verdes aniran a càrrec d'Artífex Infraestructures SL i tindran un pressupost de 161.000 euros. El projecte d'urbanització dels jardinets d'Ibèria consisteix en la reforma de la zona verda del nord-est del barri, al costat de l'escola Bressol L'Esquitx. Aquest espai de 1.500 metres quadrats té un pendent transversal mig d'un 11%. Amb les obres es vol recuperar una zona degradada i millorar les connexions i l'accessibilitat entre els diferents nivells del barri. Es faran les pendents més suaus i també s'habilitaran diversos espais de joc i zones ajardinades. La vegetació existent es respectarà al màxim i s'hi plantaran flors i gespa. Pel que fa als jardinets d'Itàlia, al sud de Can Parellada, a tocar de l'oficina de Correus i del centre cívic, la zona a urbanitzar és un talús de 1.500 metres quadrats. El projecte inclou la creació d'una plataforma on s'encabirà un espai de jocs de salut per adults i que connectarà amb diversos camins que es pavimentaran seguint itineraris naturals. Pel que fa a les plantes, s'habilitaran nous jardins amb espècies de baix manteniment i s'eliminaran els pollancres. I nova acció de la plataforma d'afectats per la hipoteca a Terrassa. Membres de l'entitat han ocupat avui al matí la seu de Bankia, al carrer Major. Una protesta pel que consideren un despreci a les famílies amb dificultats de pagar la seva hipoteca. Una acció conjunta amb d'altres plataformes de Catalunya. De fet, s'han ocupat oficines de Bankia a ciutats com ara Mataró, Santa Coloma de Gramenet, Vilafranca del Penedès o Barberà del Vallès, entre d'altres. L'objectiu ha estat reclamar a Bankia que anomeni un interlocutor vàlid per negociar amb la plataforma. A Terrassa, l'ocupació ha durat 4 hores. Finalment, han rebut la notícia des de Barcelona que Bankia havia concedit una negociació a Madrid amb la plataforma per la setmana vinent. I el 1 de maig ha estat molt marcat per les reivindicacions. A Terrassa, una manifestació ha recorregut les principals avingudes de la ciutat, una protesta en defensa del treball i contra les retallades econòmiques i laborals.
Unes 200 persones s'han reunit aquest 1 de maig a la plaça Catalunya per reclamar, sobretot, un repartiment del treball i la riquesa per als ciutadans autòctons i estrangers, homes i dones. Reivindicar un 1 de maig anticapitalista, un 1 de maig feminista, un 1 de maig de la classe treballadora. Sens dubte, el que reivindiquem és que se'ns posi al centre del debat sigui el benestar de les persones i no pas els beneficis dels mercats. I jo crec que seria la gran reivindicació més de tenir en compte el treball reproductiu, d'apostar per un treball un repartiment de la riquesa i el repartiment del treball, perquè és la manera també d'arribar més gent. La manifestació, convocada per Vallès Anticapitalista i on s'hi han sumat altres organitzacions i sindicats, s'ha dirigit cap a l'Avinguda Jacquard i al carrer Prat de la Riba amb la intenció de sumar-se més tard a l'estació de la Renfe de Sabadell a la concentració comarcal. Unes 50 persones s'han desviat cap a la seu de CDC, que l'han tapiat de caixes amb cartells reivindicatius, i a la seu de la CECOT, on hi han tirat brossa i ous amb colorant a la façana i hi han fet pintades. Alguns també han participat en un escratxe davant del domicili de Josep Rull per protestar contra el tancament de Can Montlló. L'AMPA de l'escola s'ha volgut desvincular d'aquests actes i ha declarat que només han estat presents a la manifestació. Els sindicats majoritaris, UGT i Comissions Obreres, no han fet accions a Terrassa, ja que havien fet una crida per unir-se a la manifestació de Barcelona. Avui s'han entregat els primers premis a la innovació en fotònica. Els guardons estan impulsats per l'agrupació d'empreses SECFO, un clúster en òptica i fotònica, nascut a Terrassa ara fa 4 anys. Controlar tots els comandaments de casa des d'un smartphone, gravar amb una càmera petita col·locada a l'alçada de l'orella mentre fas activitats físiques o regular la il·luminació de diferents estances també des del telèfon mòbil. Són els tres projectes que s'han presentat al primer premi a la innovació en fotònica de SECFO, el clúster del sud d'Europa de fotònica i òptica, una agrupació d'empreses innovadores en aquest camp i centres tecnològics que va néixer a Terrassa el 2009. Aquesta associació ha distingit el darrer projecte titulat Lux and Fields, elaborat per 4 dels 30 alumnes d'un màster internacional en fotònica que s'ha impartit a Barcelona. Els autors són Raquel García, Tobias Nils Ackerman, Jordi Morales i Celine Fresso. SECFO ha premiat amb 300 euros aquesta proposta tecnològica, la que millor encaixa, diuen, en la trajectòria de negoci de les empreses del sector. Els guardons tenen intenció de consolidar-se i pretenen captar talents. El que volíem és apropar-los una mica a la part de negoci, no? Que pensin que sí que es pot fer una carrera en la investigació, però sí que el talent que ells tenen en el món de l'empresa per crear nous productes, nous dispositius, té molt d'interès. Projectes com els que avui presenteu són la millor mostra de talent que busca aquesta ciutat per tal d'anar creant la seva xarxa d'empreses i emprenedors del sector de la fotònica, atracció i concentració de talent com a garantia de futur. Actualment, aquesta associació té 50 empreses adherides, 10 de Terrassa. Compta amb el suport de l'Ajuntament, la UPC i el Leitat. Tots col·laboren per generar oportunitats de negoci. D'altra banda, el govern central ha decidit canviar la tradicional data de caducitat dels aliments. Ara els productes tindran una data de consum preferent. L'objectiu de tot plegat és evitar que es llencin milers de quilos d'aliments en bon estat. El govern espanyol ha decidit canviar la data de caducitat dels iogurts per data de consum preferent. Aquesta mesura, que entrarà en vigor el mes que ve, pretén evitar que es llencin fins a 8 milions de tones de menjar a les escombraries. El cert és que si els consumidors estiguessin més informats, potser no caldria suprimir la data de caducitat. De fet, el iogurt continua estant bo, o continua sent nutritiu i segur, fins molt més enllà de la data de caducitat, fins molt més enllà de la data de consum preferent, fins i tot. Potser d'assoraria una miqueta més, aquesta aigüeta que es forma dalt seria una miqueta més, el producte potser seria una miqueta més àcid, però continuarà sent un producte agradable de menjar i nutritiu. Li dona al consumidor una previsió de fins quan aquest aliment conservarà totes les seves propietats sensorials i nutricionals, diguem-ne, però després de la data de consum preferent, aquest producte no representarà un perill per la salut del consumidor. Ni científics ni comerciants tenen clar que la mesura adoptada pel govern eviti llançar més aliments a les escombraries.
lo que hacemos es comprar según las previsiones de ventas que tenemos, quiere decir que no compramos palés completos o camiones completos para tener que devolver o tirar la mitad del camión. Lo que hacemos es comprar según las necesidades de venta y según las previsiones que tenemos, ¿no? Eso va a haber una fecha, sea fecha de caducidad o sea fecha de consumo, de fecha de consumo, al final nosotros lo que tenemos que hacer es darle lo más fresco el producto al cliente y con los mayores días que sea posible para que el cliente lo pueda tener en casa, ¿no? A mi la mesura aquesta em sembla molt raonable i molt correcta. El que no em sembla tan assenyat és la justificació de per què s'ha fet. Perquè la incidència amb la disminució d'aliments que van al rebuig, jo no espero que sigui tan gran i que això ens faci canviar el problema. Alguns centres comercials, com és el cas de Carrefour, donen part dels iogurts que no han venut al Banc d'Aliments de Terrassa. Els expliquem ara que el passat mes de febrer, Fonalia i la Fundació Segur van posar en marxa una campanya solidària. La intenció és recollir audiòfons i donar-los a persones que en tinguin necessitat. Fins ara s'han aconseguit un total de 30 aparells. 30 audiòfons reciclats que han beneficiat 15 persones. És el balanç a l'equador de la campanya solidària endegada per Fonalia, Centres Auditius i la Fundació Segur. Es tracta de recuperar aquestes pròtesis que funcionen però que estan guardades en un calaix per donar-les a persones amb deficiències auditives que no poden accedir a aquest tipus de tractament per problemes econòmics. Un d'aquests receptors és Josep Maria Torrella. Els seus problemes auditius van començar als 17 anys quan l'explosió d'un petard el va fer perdre el 70% de l'audició. Necessitava un audiòfon nou, però no podia accedir al finançament. Gràcies a la campanya ha millorat la seva qualitat de vida. I gràcies a això, doncs mira, ara gràcies a Déu, doncs tinc un audiòfon que puc escoltar moltes coses que abans no escoltava, i amb aquest aparell que tinc de Bluetooth doncs puc escoltar música i puc escoltar moltes coses que abans doncs no podia escoltar i estic molt content, la veritat. La iniciativa, a través de la 2 de Televisió Espanyola, ha arribat a tot Espanya. Han recollit aparells provenents de Madrid o de Màlaga i volen també ajudar a casos concrets de fora de Catalunya, com un nen de 7 anys que viu a Logroño. Estamos en proceso de ver el tipo de pérdida que tiene y con la pérdida que tiene a ver qué audífonos le pueden venir bien, porque claro, necesitamos algo que se adapte a la pérdida auditiva que él tiene. La campanya finalitza el 14 de juliol, però els responsables esperen poder renovar-la. Cada vez hay más personas que tienen problemas económicos y los audífonos sin funcionar y sin hacer ningún tipo de acción no hacen nada dentro de un cajón, ¿no? Les persones que vulguin donar un audiòfon en desús o beneficiar-se de la campanya poden posar-se en contacte amb el Centre Fonalia Terrassa per telèfon o per correu electrònic. L'empresa de missatgeria Segur recollirà l'aparell a domicili i l'entregarà a Fonalia, on es posarà a punt per tornar a ser utilitzat. I els expliquem ara que el Museu de Terrassa torna a oferir un ampli ventall d'activitats per aquest estiu. Es tracta de tallers adreçats als infants i també a les seves famílies. Les sessions començaran el 25 de juny i s'allargaran fins al 6 de setembre. El termini d'inscripció per a les activitats d'estiu del Museu de Terrassa ja està obert. Proposen 17 iniciatives adreçades als infants i a les famílies. Per una banda, el programa de tallers passa l'estiu al museu i de l'altra, un seguit d'activitats de curta durada per a nens i nenes de 3 a 6 anys acompanyats d'adults. Els tallers passa l'estiu al museu estan dedicats als animals que figuren al patrimoni històric i artístic de la ciutat i porten per títol el bestiari del museu. Són 7 tallers d'una setmana de durada, encara que també és possible inscriure's per 2 o 3 dies. Comencen el 25 de juny i acaben el 6 de setembre i els protagonistes seran ovelles, cavalls, bous, dracs, aranyes, lleons o peixos. Els tallers es faran a la Casa Alegre de Sagrera, però inclouran sortides a peu per visitar altres edificis. L'horari serà de 9 del matí a 2 de la tarda, de dilluns a divendres. Una setmana costa 80 euros, 2 dies 32.
i 3,48 euros. D'altra banda, el programa A l'estiu, els més menuts al museu ofereix activitats familiars d'una hora de durada que relacionen jocs i contes amb edificis antics, tradicions o episodis de la història de la ciutat. 10 sessions entre el 25 de juny i el 4 de setembre a les 6 de la tarda. El preu serà de 2 euros per persona. El nombre de places és limitat. Avui obrim els esports parlant de futbol i és que el Terrassa ha dit adéu a qualsevol opció de disputar el play-off d'ascens. En un mal partit, el conjunt agrenc va caure aquest dimecres per 3-1 davant l'Olot. El Terrassa ha tornat a sumar una nova derrota, la segona consecutiva, en perdre aquest dimecres davant el líder l'Olot per 1-3. Ara ja sí, matemàticament, els de Miqui Carrillo estan fora de qualsevol opció de disputar el play-off. Els visitants han encarrilat la victòria abans del primer quart d'hora, al marcar els seus dos primers gols davant un rival sense esperit competitiu. Als 6 minuts, l'exterracista Carlos Martínez ha inaugurat el marcador en una jugada on s'ha posat en evidència la defensa local. Miguel Ángel, però, ha estat a punt d'aturar el seu xut. 5 minuts més tard, Abel faria el 0-2 a la sortida d'un córner rematant a plaer i sense oposició. Un gol anul·lat a Pugui en el minut 26 ha estat l'únic destacat del Terrassa en la primera part. L'Olot ha sentenciat els 8 minuts de represa en un contraatac que ha iniciat Carlos i que ha finalitzat Uri amb molta facilitat. Els de la Garrotxa han pogut golejar un Terrassa mancat d'actitud. Al final, però, el millor gol del partit ha estat pels de Carrillo, amb un gran xut de Jordi Roca des de fora de l'àrea a 6 minuts pel final. Toca ja pensar en la pròxima temporada. El tècnic agarenc té 2 anys més de contracte, però ja ha assenyalat que per seguir la plantilla l'ha de confeccionar ell. Home, tinc un contracte de 3 anys i bueno, l'únic que puc dir o he de dir que l'equip que hi hagi al camp el faré jo, jo soc l'entrenador, jo fitxaré els jugadors i donaré les baixes i res més. Intentar, penso que mantindre la plantilla aquesta, que és una plantilla competitiva, i intentar millorar-la amb les peces que siguin adients en funció del pressupost, en funció de tot, i fer un Terrassa doncs, competitiu, no? per tercera divisió, que és on està, no està en altre posto, no? Diumenge, el Terrassa visitarà el Cornellà, un altre dels equips classificats pel play-off d'ascens. I no ens movem encara de l'estadi olímpic, i és que les instal·lacions han acollit les jornades de futbol femení. Organitzades per la Federació Catalana, les sessions han reunit més de 250 noies d'entre 6 i 16 anys. En un camp que habitualment està ple de nois, avui s'hi han presentat les botes de futbol de 250 nenes entre 6 i 16 anys. Ha estat amb motiu de les jornades de futbol femení organitzades per la Federació Catalana amb l'objectiu d'aconseguir més practicants d'aquest esport, sigui escolar o federatiu. La Federació Catalana, gràcies a tot el treball dels delegats i la Junta Directiva amb el nostre president Subies, vol potenciar l'activitat de la dona al futbol. Estem fent trobades amb clubs i amb consells escolars de tot arreu de Catalunya. Avui en concret tenim 14, hi ha més de 1.500 noies participant d'aquestes trobades i estem encantats de seguir treballant i potenciant aquestes trobades en el futur. És una cosa que creiem que seguirem fent anual. Les jornades han començat amb una sessió tècnica, en què han fet una sèrie d'exercicis per treballar el domini de la pilota, la tècnica del xut a porteria i el llançament de faltes i penals. Les noies, que provenien d'equips federats, del Consell Escolar o d'escoles, han estat distribuïdes en grups d'edat i en funció del seu nivell. M'agrada molt perquè, o sigui, no sé, sempre m'ha agradat el futbol. De petita sempre jugava amb la meva classe i tot això. I perquè trobo molt bona idea doncs, això de que les nenes també puguem fer futbol i que no només sigui de nens. Per acabar, s'han jugat uns partits amistosos entre les seleccions comarcals sub-12, sub-14 i sub-16. I ens ocupem ara de waterpolo femení, i és que el Natació Terrassa tenia aquest dimecres un partit força complicat. Les agrenques jugaven a la piscina del segon classificat, el Mataró, i s'han acomplert els pronòstics i el Natació va caure per 15-7. Tot i això, van fer un bon partit, sobretot durant els dos primers quarts. El conjunt de Xavi Pérez s'ha refet d'un parcial inicial de 4-0 i el descans només perdia per 2 gols, 7-5. Ha estat a partir del segon temps quan el Mataró ha demostrat la seva superioritat. El Natació, que manté la 7a plaça, rebrà dissabte el Saragossa. El tècnic agarenc valorava al final del partit l'actuació de les seves jugadores.
Ens ha sobrat potser la última part, que jo crec que ja hem baixat el to físic, hem comès errors sobretot en atac, que llavors ens penalitzava molt amb defensa, i ells, bueno, elles eren molt més superior, i al final del partit és quan han eixamplat aquesta diferència. Continua endavant la confecció del Llibre Blanc de la Cultura de Terrassa, un document que servirà de guia per la política cultural de la nostra ciutat. Aquesta setmana s'ha fet la tercera conferència al voltant d'aquesta temàtica. La Biblioteca Central ha acollit la ponència Governança, una conferència a càrrec de Mila Gascó, doctora en avaluació de polítiques públiques i professora a la Universitat Pompeu Fabra i també a la UOC. A la seva intervenció, Gascó ha analitzat les diferents polítiques culturals. La següent conferència sobre cohesió social es farà aquest divendres, una xerrada que anirà a càrrec de Miquel Àngel Esomba, professor de Pedagogia Aplicada de la Universitat Autònoma de Barcelona. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.